hem començat l'any en la mateixa situació meteorològica que deixàrem l'any 2016, una situació d'estabilitat, de calma absoluta, sense apenes núvols al cel, fa que les temperatures baixen i molt per la nit, especialment a les comarques de l'interior. Este matí començàvem el dia amb presència d'alguns núvols alts en les zones de la meitat sud de la Comunitat Valenciana, on el cel està una miqueta més entreanyat i el cel pràcticament lliure de núvols a bona part de la província de València, província de Castelló, a excepció d'alguns núvols que s'han vist en les zones més costaneres. Les temperatures mínimes fredes de ple hivern, temperatures molt baixes a les comarques del nord de l'interior, destacant aquests 7 graus per davall de zero que han tingut a Vilafranca, a la comarca d'Esports, també algunes localitats, algunes poblacions de la plana d'Utiel Requena, hi passem els 4 negatius que han tingut a Llora, també a Demuz, la zona del Toro, 5 negatius han tingut a Vistabella i en les zones més altes del nord de Castelló, inversions tèrmiques. Això vol dir que l'aire fred es desploma a les zones més fondes i, per exemple, a Morella han tingut un grau però positiu. Al litoral, a voltant de 5 graus han tingut a la ciutat de Castelló, 4 de mínima a la ciutat de València, 6 a la ciutat d'Alacant. D'Alacant, entre mitges, temperatures entre 1, 2, 3 graus negatius a les comarques més centrals. Avui hem començat el dia amb presència d'aixòs nuvolets, alguna boleta a les zones més centrals i esta vesprada les temperatures no patiran massa canvi. Les temperatures més altes, al voltant dels 15, de 16 graus, ambient fred, típic de l'hivern a les nostres latituds, vents fluixos de xaloc i la mar molt tranquil·la. Demà, com a més significatiu, que podria bufar una miqueta de vent de mestral a les zones de més al nord, impedint que es formaren boires, però accentuant la sensació de fred, tot i que les temperatures, si bufa el vent, no baixaran tant, apenas tindrem alguns intervals de núvols en zones de litoral, i de vesprada, temperatures sense canvis, pocs canvis, i a poqueta nit també presència d'alguns núvols en les zones més costaneres. De cara als següents dies, poques novetats, es manté la situació d'estabilitat absoluta a tota la Comunitat Valenciana. Dimecres, encara vents de mestral al nord, fluixos variables, entrant el xaloc a partir de migdia a les zones del sud, i de cara a últims de setmana, dijous, tindrem encara vents de mestral que podrien portar alguns núvols a partir de migdia de vesprada a les zones de més al nord i divendres sembla que tindrem un dia assoleat, això sí, l'ambient que continuarà sent ben fresquet.